les pilotes, que és el típic d'ací, i el putxero, i la sopa coberta. I feien sopar, que ara dirien natilles, o sigui, sopar. Fèiem sopar, i per la nit per sopar, llonganisses, botifarres i pimentó i tomata fregida. I així no ens en podíem anar a la festa i quan veníem ja estava el sopar fet. Però el putxero i la sopa coberta, això que no faltara. Oi, claro, sí. El dia Nadal, això és el dia Nadal. Perquè així no sabíem fer més que putxeros els diumenges i les festes, si no es feia altra cosa. Oi, doncs molt bo, un putxero molt bo, putxero, gallina, per supost. La sopa rellena, jo l'he feta quan ha fet el caldo de putxero, però en vez de ser en cigrons, no. Un caldo bo. Se fica ternera, se fica cordero, cerdo, ossos, de tot. Entonces, sofitxes fetxets i la oera de la gallina. I quan te fiques això, has d'estar menjant-ho contínuament, perquè si no se'ns ja s'agarra. I poses el pa, l'oli i això que sofitxes allí, i els ous, i els fas menudets, no, botifarra no, en la sopa rellena no. I conforme t'ho dic jo, i es cou, i està de bona que pa què. Quan venien les festes de bous, doncs això, els partidets. Ma mare em feia de partidets i eren molt bons, I és que no, doncs vas al forn i els compres, que no és igual com fer-los en casa. El partidet, doncs, com fas la farina, li fiques el que correspon. Farina, ous, oli i aigua calenteta. Passar la pasta, ficar l'oli, ficar això de la casalla i fer el panet. I lies al forn y te lo cogían. Y entonces no se compraba pa. Entonces el pa estaba en casa y es coía en el forn. Entonces en casa no, comprar pa, jo no n'he conegut comprar només que ara. I quan tingues el panet fet, entonces obrir-lo y entonces ya ficar llavoretes, que entonces ficàvem un grapat de llavoretes. I ficar en sucre i canella i ja està. Se queda sequet, se queda el gustet de la casalla, el gustet de la llavoreta. Comprens? I eren pastissets meravellosos, que ara no valen res. La pilota era pa ratllat i armeles ratllades també en pols i feien una massa d'això. Jo poso mig quilo d'armela, una quarta de pa, els ous que el mateix i el sucre, mig quilo, un quilo, conforme a mi m'agrada de paladar, canella i llima. I la pilota per menjar-te-la de bona, no creus que està roïn. Si tens un quilo d'armela, pues poses quarta i mitja de pa ratllat, perquè a mi m'agrada més l'armela que el pa. Hi ha qui carrega la meitat de pa i la meitat d'armela. Això no és pilota. Després poses mitja tena d'ous. Hi ha qui té costum de fer les clares a punt de neu. Jo no fique mai la clara, perquè si no la clara feia corretxos. Poses canella, poses llima, ratllar i sucre. Fiques el satxí de cerdo. El satxí, calla, que es quedava el millor. El satxí. El satxí és perquè és més natural, no és manteca, que la manteca té un altre gust. I se va pastant, fins que... Hi havia també puestos que té costum de ficar-se xolivert. Altres no, però això ja va a gust. Xolivert, la fuleta, ben menudeta, ben menudeta. I després les pastes les deixes un dia o dos perquè l'armela i el sucre se faci i se feien aixina. I les enrotllem en paper de seda. I ho posàvem, no sé si a la boca del forn.
al forno se sequen. Però si les fiques al vapor del puchero, se mescla el sucre en l'arrel així i estan molletes, no estan cuites, però estan molletes i ja estan més bones. Mentre l'arròs estava coent-se, damunt del puchero les ficaves totes, tapaves el perol i quan anaves a abocar l'olla, les treies i ja estaven cuites. Tot això són les pilotes. Precioses. Jo n'he fet i n'he fet molt bones. La meva germana que ho diga, en quan les noia estaven bones. Les pilotes, sí. I així com diuen, si t'enfades no menges pilota.